Hola, s'ha perdut. Jo no cal minut. No sé si, eh? Vaig a fer foto. A veure, tomarem els caps de colla que encara no han entrat al castell, sisplau. Entreu-nos del castell a la sala polivalent, que és entrar a l'esquerra, que hem de fer l'acte oficial de recepció i de lliurament com a record. Estem a punt de començar l'acte, demanem a tots els caps de colla que encara no han entrat, sisplau. Ho puguem fer més àgil perquè després el Sant Camila surti a l'hora prevista. Demanem que com a màxim entri un cap de colla i com a màxim una altra persona, és que si no la sala té les dimensions reduïdes i no hi cabrem. Si pot ser només el cap de colla. Thank you.
I recordo que als caps de colla, cap allà un quart de dotze, ens trobarem dins de la sala polivalent del castell per fer l'acte de recepció oficial de la trobada i el lliurament dels records. Thank you.
mira, porque él que no me da más la puerta. A ver, usted busca el juguete. Yo no sabía ayer.
Thank you.
Thank you.
ens venen amb el gegant Falcó, la Nansa, el Miquel i la Carme. Entre la colla gegantera del Passeig Torroja de Tarragona, que ens acompanyen amb els gegants centenaris, Magí i Tecla. I al darrere seu venen, faran la seva entrada el majestuós Francesc II i la Nefertari. L'espai d'aquí, al costat de la gespa, l'hauríeu de deixar lliure. Aquí hi ha les palmeres que posarem els gegants. Gràcies. On està l'home? Darrere seu, entra la colla gegantera, la Unió de Sant Pere i Sant Pau de Tarragona, amb el Pau, la Petra i el gegantó Magí, que és el fillol del nostre Tonet, que li va fer de padrí el dia que es van batejar. Estan a la plaça els bandolers i els gegants del Cuber, que ens venen amb el Miquel, la Saura, el Pere Voltó, el Miquel Morell, el gegantó de la senyoreta Remei i un altre gegantó que és el Roc. I uns nouvinguts són la colla dels gegants de l'Ella, que venen amb el Feliu, la Madrona i la Facunda. Darrere dels gegants de l'Ella entra la colla de grallers i gegants de Coll de Jou. Fan la seva entrada l'Associació Cultural El Bruix del Morell, amb el Senent i la Clariana. Semicercle, no? Al banc d'aquesta d'aquí els gegants poseu-los una mica més rectes que després hem de girar cap allà perquè es quedi mitja circunferència.
segueixen el Gegantó i el Lluís de Caral i la Coloma, la Santa Coloma de Caral. Gantera i Granollers de Vinyols i els Arts, que venen amb els gegants, el Joan i la Caterina, i els acompanya el Roquet de Vinyols. En uns moments tindrem també al mig de la plaça la colla de la geganta Frella, una geganta adaptada, inclusiva i inspirada en la figura de la pintora mexicana Frida Kahlo, i que el porten, com podeu veure, persones amb diferents discapacitats. Perquè la festa ha de ser inclusiva per tothom, hem de procurar que no hi hagi límits. Tenim aquí uns vells amics nostres de la Riera de Gallà. De la Riera i gent de Vilaseca que viu a la Riera. Ens acompanya el gegantó, l'Alcubí, els dos manotes, i van acompanyats també de les dues òlives d'Ardenya. I els guerrers que els acompanyen també estiguin al seu lloc, faran l'entrada als amics dels gegants de Montblanc, que venen amb els gegants Beguers, Pere Berenguer de Vilafranca, l'Arsenda i el gegantó Bertran. Endavant.
quan la colla ja estigui col·locada de Montblanc faran la seva entrada la colla gegantera de Calafell, que ens venen amb els gegants Pere, la Carme i el gegantó Miquelet. Moltes gràcies, Vicky. Aneu-vos a col·locar en el lloc reservat per després fer la fotografia panoràmica. Així podrà entrar la següent colla que ja tenim a l'entrada de la plaça, que és la colla gegantera de la Bisbal del Penedès. Ens acompanyen amb el gegant Jordi, la geganta Cristina i uns caps grossos. Anem avançant, si podeu ser més àgils, anant se col·locant al vostre lloc. Així podrem fer els actes finals previstos amb molta més agilitat. I si voleu refrescar una mica amb un licor de Tarragona, tenim que farà l'entrada als Xargrossos de Tarragona amb la seva ampolla del Xargross. I acompanyat del frare, m'han dit. Lògicament el frare era un dels cartoixans de Tarragona que feien el licor. Perquè no pot ser d'altra manera, venen d'Amposta, el Roc de la Fila i la Cecília de la Lira, acompanyats d'un flamenc i uns caps grossos que el jutge, el magistrat, el vell i el negre. És evident que representen a les dues entitats musicals de bandes de música que hi ha per Amposta. Si es podeu anar col·locant al vostre lloc, podrem deixar entrar a la següent colla. Ens venen de les terres de Lleida, de les Garrigues, terra de bon oli. Ens diuen el millor oli del món. Tenim els gegants del grup i ball de les Borges Blanques, que ens venen amb el Tor, la Bianca, el Salvador, el gegantó Morinito i un Liep, que és un bestiari, i uns caps grossos.
Des de les Garrigues anem cap al nostre poble veí, la Canonja, que venen els amics dels gegants de l'Orfeó Canongí amb l'esperança i el viat. I uns caps grossos que és l'Elias. La colla gegantera del Serrallo, gent marinera, que venen amb el Pere i la Carme. Carme del Serrallo estan entrant a la colla gegantera dels Pallaresos, que venen amb l'Isidre i la Rosalia. La seva entrada, la colla gegantera del barri de Nadal, la Pitota i el Pitot, de Montroig del Camp. Com podreu comprovar, dos personatges amb un esperit juvenil tremendo. Tots poguessin tenir aquesta agilitat a la seva edat. El segueix la colla gegantera de la Selva del Camp amb el Tupí i la Tupina, el Rei Pepet, i a continuació tenim la colla gegantera i Granera del Forja amb l'Almira, la Saurina, el Baleta i la Ribeta. Que esteu ocupant la part central del mig de la plaça, s'hauríeu d'anar retirant cap als costats, sisplau. És una qüestió d'organització perquè després entren colles que fan el seu ball de lluïment i necessitem l'espai lliure del mig. I ara ens fan la seva entrada el Serè i la Marinada de les Borges del Camp. Si es col·loqueu ja al vostre lloc, molt millor. Procurem ser àgils, que així anirem acabant complint l'horari establert. El següent gegant que tenim al darrere ve de Riudoms, de la colla gegantera de Riudoms,
aquesta vegada ens ve amb el gegant Gaudí i el gegantó Galderí. Darrere del Gaudí i el Galderí entre la colla gegantera de Vilallonga del Camp. Avui ens acompanyen amb l'Alfons I de Catalunya, passant-se de Castella i Colònia, el gegantó Minguet i un Manotes que és un mussolet. Àngel, posa'ls cap aquí al davant, que encara n'hi cabràs. Algun més sí. Fa la seva entrada, Vilallonga del Camp. Blanca d'Anjou i el Manotes, que és el frare Celestí. Endavant. Aneu-los col·locant més cap aquí al costat de l'escenari. Cap aquí al costat de l'escenari. Davant dels primers. Volem que tothom pugui sortir a la foto i que no tapem a ningú. Fem-nos bé. I darrere de l'Hospitalet, entre el ritme sabrosó de l'Associació de Colles Geganteres dels Urbanos de Duesaigües. Anem-nos apretant, que així després sortirem tots a la foto. Vinga, cubanos, azúcar! Cubanos, aneu venir a posar-se al lloc, sisplau. Així ho farem més àgil. Aneu avançant. I de noves aigües anem cap a les Terres de l'Ebre. Avui ens acompanya la colla gegantera dels Einers i Cor de Bèsties de Tortosa. Ens venen amb el Cristòfol d'Espuny i la Mariana Curto. Thank you.
Reus, la colla gegantera de Reus, que ens acompanya amb el bitxet, la mitxeta i els gegants negres. Som de les colles que el primer any, quan vam batejar, també vam venir. Endavant, Reus! Com més hagis millor que puguem fer les últimes ballades de lluïment que queden i les ballades conjuntes. Al públic us demanaríem que anéssiu retirant de la part central. Els que esteu al mig, aneu-vos tirant un peu més enrere, sisplau, perquè com veieu n'hi ha bastants de gegants i necessitem espai per seguretat de tothom. Darrere de la ciutat de Reus i grallers de la Seu d'Urgell que venen amb l'Ot d'Urgell i els gegantons Mineiró i Mineirona. La Seu d'Urgell. A prop d'Andorra. Quan vas a sort has de creuar la muntanya de Reus. Gràcies a la Seu d'Urgell, benvinguts per primera vegada, que segur que no serà la darrera. I ara farà entrada a la plaça el públic del mig de la plaça. Aneu-se'n retirant una miqueta més enrere, sisplau, perquè el Basilis necessita fer el seu ball de lluïment. Quan estaran col·locats al mig de la plaça faran el seu ball de lluïment, el Basilis de Reus, que ahir ens va acompanyar a la trobada dels amics dels gegants, el Basilis petit també.
Lluís, moltes gràcies. Col·loqueu-vos al vostre lloc i deixeu l'espai del mig ben lliure, que de manera excepcional avui al Cercavila de la Trobada també tenim la presència del cavall alat de Vilaseca, acompanyat de la xaranga Van Tocats. Les colles que queden fan el seu ball de lluïment com per qüestions protocolàries, i quan acabin de ballar els gegants de Vilaseca, tota la gent de les colles ben plantadets i ben macos, mirant cap dalt al cel, us farem la fotografia panoràmica. Cap al cel del sol no, eh? Cap al davant de l'edifici, que traurà el cap el fotògraf. Vinga, cavall! Ens balleu el cavalat? Vinga, doncs. El pas doble al cavalat de Vilaseca. S'hagi col·locat el cavall a la seva zona reservada, fan l'entrada a la plaça la colla gegantera de Bagà, ciutat agermanada amb Vilaseca, i sabeu que tenim en comú la llegenda del rescat de les 100 donzelles. Ens acompanyen avui amb el Galzeran II i la Branguera. Ens faran el seu ball de lluïment. Thank you.
Moltes gràcies, Bagà. La següent colla que tenim són els padrins del Toni La Pineda, la colla de gegants del barri de Vall, de Montbrió del Camp, amb el Pinxo i la Pinxa. També ens faran un ball de lluïment. Els que esteu al mig de la plaça, en retireu-vos una miqueta, sisplau, que serà millor per tothom, per seguretat, i els petits que hi ha aquests per aquí al mig, millor que tireu enrere. Moltes gràcies, padrins, per haver vingut a acompanyar-nos en aquest 40è aniversari. I ara sí, ara ja anem acabant el Cercavila amb els de casa, els nostres capgrossos, el Tonet, el Toni La Pineda, que fan els 40 anys, i en Galzeran i la Donzella del Rescat. Ens ballaran per dedicar-vos a vosaltres al Ball dels Gegants de Vila-seca. Vinga, som-hi, colla! Moltes gràcies per aquesta ballada, colla.
Col·loqueu-vos en lloc, reservant, i farem la fotografia. Per trobar el fotògraf, heu de mirar l'edifici aquest que hi ha aquí al davant, a l'últim pis de dalt de tot, la segona finestra. Javi, saluda, que et vegin. Quan estigueu tots ben col·locats, farem allò de l'un, dos, tres i foto, vale? Vinga, que tots els de les colles també, poseu-se ben posats. Amb cara de simpatia i ben rient. Que ens queden només les ballades finals. Sí, abans m'han dit que farem dues fotos. Una amb les mans a baix mirant tots cap dalt i l'altra aixecant les mans. Sí? Som-hi? Una, dues... Fantàstic, espectacular. Magnet. Folera! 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 Gegantera! Folera! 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 Gegantera!